El 26 d'abril, part resolutiva. Aprovació de l'acte de la sessió anterior, del plenari del 29 de març. Paraules sobre l'acte. Vots a favor de l'acte. En contra, abstencions. S'aprova l'acte per unanimitat dels presents. Segon punt de la part resolutiva, proposta d'acord, rectificació de l'Inventari General de Béns i Drets Municipals a 31 de 12 de 2022. Estem obligats a passar l'inventari perquè ja anem camí d'anar tancant aquesta legislatura i simplement és donar compte d'ell. Alguna paraula de l'Ajuntament? Vots a favor? En contra? Abstencions? No sé, estan segur dos. Dos abstencions i dos vots a favor de contrari i sis a favor de l'Ajuntament. Passem a l'activitat de control. El primer punt de l'activitat de control, donar compte del decret 281 del cessament de Alfonso Ruedas com a secretari interventor i del decret 279 de la incorporació i nomenament de Maria com a secretari interventor de l'Ajuntament de Xeresa. Raúl va cessar el 18 d'abril, dimarts, i Maria va prendre possessió. Teniu ahí aquest decret, és donar compte. És la titular de la plaça i estava en excel·lència i s'ha incorporat. Segon punt de l'activitat de control, donar compte dels decrets del 19 de gener del 2023 al 20 d'abril del 2023. Llistes d'interès general. 215, convocatòria preordinària de març. El 210, nòmines del mes de març. El 219, sol·licitud de la subvenció en dona. El 220, contracte d'equipament d'indústries. 223, pagament a proveïdors del mes de març. 224, sol·licitud de subvenció de canvis rurals. 225, contracte menor de càmeres de vigilància en casc urbà. 227, sol·licitud d'inversió en impulsió de turisme. 228, aprovació i liquidació del pressupost 2022. 230, sol·licitud de la subvenció del paro agrari. 231, decret aprovat del Pla de Ciutats de Salut del tancament lateral de la pista multiusos. 232, aprovació del Pla de Ciutats de Salut i l'actuació en el llavor municipal. 233, sol·licitud de la subvenció, redacció de plans d'emergència, risc per inundació i risc sísmic. 243, sol·licitud al COR de Servei d'Educació Ambiental. 244, sol·licitud de la subvenció per cobrir honoraris de l'actuació Rampa Sant Josep. 245, decret d'entrega de l'obra de la Rampa Sant Josep. 247, sol·licitud de la subvenció de la UCA. 248, modificacions de crèdit. 252, 253, 254, 255, 256 i 257, decret de nomenament de personal laboral fix dels treballadors que han superat el procés d'estabilització d'aquest Ajuntament. Decret 259, comunicació a la Junta Electoral de Zona dels emplaçaments per als actes de campanya electoral. 261,
Pla de sanitat i salut, renovació de la xarxa Pintor Soler, modernització i instal·lació del dipòsit municipal. 263, sol·licitud de la subvenció de transparència i bon govern. Es sol·licita el Pla d'Igualtat, la gestió de canal de denúncies i la formació d'empleats públics per a l'execució del Pla antifrau. 265, sol·licitud subvenció de material bibliogràfic. 273, contracte menor de serveis d'assessorament fiscal. 275, pagaments domiciliars del mes de març. 277, sol·licitud de la subvenció voluntariat ambiental. 281, cessament del secretari Raúl Rubio Ruedas. 286, transferència de crèdit. 285, transferència de crèdit. 289, nomenament de titular de la taxa de secretari de l'Ajuntament de Xerès a Maria Gutiérrez. 292, nomenament de representants de l'administració per tramitar documentació per al 28 de maig. 293, contracte d'assistència jurídica en matèria de personal, urbanisme i defensa de judicis. ¿Alguna palabra sobre el IES? Muy bien, muy bien. A partir del 5 punt fins al 11 són tots punts de revisió d'informació econòmica al Ministeri, per el mateix que antes que tenim que passar de l'inventari, tenim que passar tots els informes per anar tancant la. El punt número 5, seguiment d'execució del pressupost del quart trimestre del 2022. La informació trimestral que remet conforme està executant-se el pressupost, conforme s'ha executat el pressupost en l'últim trimestre de l'exercici del 2022. Donar compte al Ministeri, simplement. És un extracte que ens trau la comptabilitat. El següent punt, seguiment dels plàmins de pagament del primer trimestre del 2023. Estem en una xifra de 52,35 dies. Donar compte i remissió també al Ministeri. El següent punt, liquidació del pressupost de l'exercici 2022. Protegeix amb les magnituds que ens marca la llei de pressupostos, la regla de gasto, l'estabilitat pressupostària, i tanquem l'exercici del 2022 amb un romanent de 224.617,38 euros. Següent punt, informe anual de totes les resolucions i acords adoptats per l'alcaldessa presidenta i el ple de la corporació, contraris a les objeccions efectuades, així com un resum de les principals anomalies detectades en matèria d'ingressos corresponents a l'exercici pressupostari 2022. El mateix que remet la informació anual junta la liquidació del pressupost i penjar en la plataforma del Ministeri. El segon punt, informació anual de control intern corresponent a l'exercici del pressupost 2022. Un altre tràmit de revisió d'informació econòmica que estem obligats a donar compte en tots els anys. I l'últim punt, informació de l'avaluació de d'actius financers, els dipòsits d'actius financers que té l'Ajuntament i que es remet a la plataforma. I conforme que la comptabilitat s'envia per exemple i s'ha fitxat. L'últim punt, informació impositiva municipal de l'exercici 2023. Tots els tipus impositius de tots els impostos que tenim en les nostres ordenances fiscals per a donar compte a la gent. És necessària de l'estabilització econòmica per entrar-la.
Despatx d'alcaldia, no tinc assumpte per comentar. Teniu algun assumpte d'urgència? D'urgència no tens. Vale. Passem a les preguntes. Vamos al jardí. Vamos al jardí, que vaig a fer el jardí, ¿vale? A veure, jo tinc així algunes de les dues publicacions que es feien durant aquests 4 anys, ¿vale? El 30 de juny, millora de la ruta del Morí, Senilleres i Calamar, 24.000 euros. El 10 d'agost, 38.000 euros en una coberta per l'Escoleta. De careta, però va, ho té. 44.708 per a millorar els carrers Sant Josep, Alacant, Moregal, Les Parres i la Font de la Vila. Aquestes millores que van consistir. Les actuacions estan fetes, han passat les adjudicacions, han entregat les obres i vosaltres heu tingut la informació de los prenors. El 10 d'octubre es gestiona el punt de doble de carrera. Els cotxes, els patinets i els dos van aparèixer una. No, sols es va gestionar un punt i van hi haver, bueno, recorda que... Tu vas publicar el doble carrera. És que té dos, no busques té dos enxufes. Té dos enxufes. No, Ana, de favor de Déu, no. No facis tot. És un punt de recàrrega en dos. Tenen que n'hi haure dos. I jo te'l vaig renegar i em vas dir que estava investigat. No, la investigació s'ha acabat, o pararem a la presó. No, la investigació, doncs, la Diputació no es va contestar i ahí es va quedar. Nosaltres... O sigui, es va prendre la subvenció de l'UR. Es va prendre la subvenció de l'UR. Va, passem a l'altre. 22 d'octubre, es cobraran les empreses que operen a les antenes del món duel. A quina empresa l'has cobrat? Ho teniu en els decrets. També t'ho tinc que dir jo de memòria. No s'has contestat bé. Estàs d'alcaldessa de saber de memòria? Sí, de memòria s'haurà dit de totes les xifres ara, de tot el que et cobra. No les xifres. A quines? L'import. A quines? L'import no? A quines? Ei, te ho estic dient, ho tens en el decret. Pues a ver, de televisió n'hi ha més, és que no, o sea, és que n'hi ha. Mira, jo us vol el decret que teniu la informació. No te les saps tampoc. I vosaltres, si us pregunteu, és perquè tampoc no ho sé, el decret, i no és perquè És passi que no ho sé, tu eres la que està tratant. Perquè donen compte de les penes No poden dir, jo l'estic parlant jo. No, jo no estic posant nerviosa. 13 de novembre. Però a mi tampoc enxilles, perquè si no se li ven la de los dos. Jo no estic xiant, no estic xiant. Jo encara no ho sabeu, però salva tu. Jo encara no ho sabeu. Bueno, la informació la tenim. El 13 de novembre del 2010. Millora de l'accés del camp de futbol. Molt bé. 24 de desembre del 2010. Pressupost aprovat del 2020. Molt bé. Que sí que no en tindrem. 24 de gener. Problemàtica de la marjada. 20 de febrer. Altra reunió de problemàtica de la marjada. 29 de juliol. Subvenció de 49.300 euros per a les aigües de la zona de cultiu i les marjades. 5 d'agost, inici de les obres de la sèquia travessera. S'ha quedat molt bonic, per passejar en bicicleta. 22 d'octubre, 70.000 euros per fer les obres i 28.000 euros per un motor. I el 31 d'octubre fiquen les comportes i acabem en el problema. El problema s'ha acabat ja. El problema de què? De la marjada? Per separar les obres de cultiu de... Home, però almenys ens tindrem per el motor que vam arreglar, que vam donar la solució gratuïta a les regants. S'ha acabat el problema? No. Ni s'acabarà tampoc. Però es troba més això. Ni s'acabarà tampoc. Que estan plenes avui, va tenir el promou. 13 d'abril. Ara fa falta. L'alcaldessa i els consellers es baixen el salari mentre dura l'estat d'alarma. Però se'l baixen ja, un 25%. Però mira que va durar. 21 de juliol. Ho vam proposar a la persona i no m'ho volia. Nosaltres ho vam donar, directament. No es podia donar inclús a... Sí, nosaltres ho vam cobrar i ho vam donar a la possessió. Pues bueno. No m'ho feia falta. No m'ho feia falta. 21 de juliol del 2020. 21 de juliol del 2020. Fas un vídeo a la muntanyeta dels Colomets. 15.000 euros per un estudi de la problemàtica. Què m'aclarit això? Encara no fer la primera. Ni farà tampoc. El 22 de setembre, Xeresa es queda sense pediatra. El 7 d'octubre, Xeresa recupera el pediatra. 15 dies. Van tardar a perdre-lo i a recuperar-lo. Bueno, però es deia que la reclamació benzita, no? No, és que el que n'hi ha que fer és no perdre-lo. 20 de novembre, acondicionament de camins rurals. Reducció de pèrdues d'aigua a la red
de l'àvia potable, Cruce de les Hortes, Ramon i Cajal, obra 29.800 euros. Subvenció al 70%. 7.800 euros se suposa que es cotitza l'Ajuntament, no? De recursos propis. Vale. I si això té l'adjudicació l'empresa ella, per què té recursos propis? Perquè és un plec de licitació, no entra des del seu contracte de concessió. No hem d'això. Com teniu en el que també pot demanar... Ho tenim tot. Ho va demanar en el contracte i el teniu. Jo pregunto perquè com a cada moment necessita saber-ho. No, que és únic amb mi. Els altres plenos ja no veig. No. Pues és una exhibició de la responsabilitat de cada. Sí. Vale, que pot Tu tenir... no saps la feina que tu tens allò, ara t'és pleno. Perquè si jo de responsabilitat hi ha moltes. Vas a fer el que t'agrada dir? Pues no. Ja t'ho explicat durant el moment. No entenc. Va, 30 de noviembre. El 30 de noviembre, que això és important. Anuncien que el dia 2 de desembre obri el pont del pas a nivell. 23 de desembre. A Ronixes va fer un estudi sobre les pantalles acústiques. El ruïdo de les autopistes, etc. Desenvolat. No, perquè des de demarcació de carreteres no pot dir que no hi ha contaminació. 3 anys després... No, has fet fa 2 anys com a notícia, vosaltres tampoc ho preguntar, si no pregunto. Preguntant a mi. Pues ja està, jo t'estic contestant. O sigui, tampoc. Molta complicació, però coses fetes poques. 22 de març. Aconseguien una subvenció de l'IVAC de 165.000 euros per 2 actuacions, l'ampliació de la depuradora i un reforç de senyalització de trànsit, 233.000 euros. De 165.000, 233.000. Això tots són recursos propis. De 165.000 a 233.000 són recursos. T'ho diré després, de la depuradora. 19 de maig. En breu farem pistes de petanca, 19 de maig del 2022. Estem. Es van parlar al final, es van fer, bueno, no es van arribar a fer. No estan fetes, un any després seguim igual. No, es va arribar a fer, però no es van utilitzar, vull dir, es va... No es van El 8 d'octubre, el centre de salut amplia la plantilla, que falta fer, això està molt bé. El 26 de novembre, no patiu que ja s'acaba. Xeresa contra ajudes d'Ibarre des del 2010. Vale? 420.783 euros. El 2010, renovar la depuradora de l'artilleria, 81.000 euros, de 116.000 totals, recursos propis, no? Correcte. El canvi de l'enllumenat, 74.900 d'ajuda, 149.794. Són 70.000 euros. Això també és recursos propis? Claro. No, la mateixa empresa que vostè. Les plaques solars, de l'escoleta a l'escola i tal, i la modernització del polígon. 165.340 euros d'ajuda dels 233.000. Ese ya me las dice hasta ahí lo de la depuradora, el debate que se hace, la señalización horizontal vertical, los pasos de peatons, totes les coses que estan. O sigui que els passos de peatons i les senyals, 233.000 És euros. que esteu preguntant-me algo que ho aprovar vosaltres mateixos. Jo estic preguntant-te ara. No puc preguntar-te ni vull És preguntar-te. preguntar també en el moment que se passen les No, coses. que pregunte. Tu hauries de saber-ho, tu hauries de saber-ho. I tu també, perquè... Vale, però jo t'ho pregunto ara perquè tu estàs per contestar-me. Pues vale, pásame un segundo per escrit i t'ho contestaré per escrit. Ahí és el que anava jo, però és que no em dóna temps. No em dóna temps. A tot el que t'acabo de dir no em dóna temps. Si per contestar-me una cosa tens 2 anys, Pues pásame per escrit, ja està. i si arriba o no. Arriba, Marisa. No, No solo arribar, no. Lo que no interesa no arriba, pero lo que interesa sí. Pero es que tú y yo no tenemos la faena. Ni Ramón, ni Quiñón. Así no hay ninguna faena, no está ella. No, jo he dit... Bueno, va, passem a l'altre. El 7 d'octubre... No, pásame per escrit, Dani, ja està. No, parlar, preocupa-me. És que pues parla. Exacte, que de parlar jo vull que això és un curtet, collons. El 7 d'octubre, el Safor Club paga 12.000 euros del 2019. El 12 de setembre del 2020, un any després, ne paga 13.500. Suposo que no hi ha més gent. Paga 1.500 euros més. Però ja ho Pues no van para aplicar lo de las asociacions. Que associació? No, però de la Això és una brasileña, que associació? No, de lo de...
A començar dient que no som recursos del que fes estos 4 anys. Jo vull Van saber-ho. estar 3 anys. Quan netes van estar? Jo vull saber-ho, no vull quedar-me així sense saber les coses. Així a la pantalla. Tal cosa contestar. No sabem de què parla. Però ara no. Ara sí, vull saber-ho, ara, vull saber-ho. Ara no, doncs t'ho passi per escrit. Passa molt per escrit, però si ja no m'arribarà a mi, no m'has que arribar a l'altre, no podré morir. Tu que vens a l'altre, ja. No, a l'altre xic, no m'arribarà a parlar del que veig. No, el Pedro que diu. Mare meva, Però és que no ho entenem, després ha de demanar tota la informació. Ara quan s'ha passat ja en el ple, no? Vull dir, estic demanant que em contestes tu, no costa tant, pots contestar-me. Quan tu estàs fent la relació, totes les preguntes que has fet, no entenc que me la fas quan tu la informació no Bueno, va, està. Perquè tu I que s'esperen. I no sé. El Albert, el camp de futbol i tal. Després se diu l'Albert a Superliga. Em pareix molt bé. M'escoltes? Sí, sí. Li cedim l'Albert a Superliga, em pareix molt bé. Però després, si una associació de xerès o un club, que siga, li fa falta l'Albert, li se cobra, sigui el 50 o el que siga. I així hasta 50 persones a 13.500 euros en un any. 600 euros a més. 13.500 euros ha pagat els aports perquè estigues tot l'any en rehabilitació. Però també la camp de futbol, no? Va tenir el camp de futbol, sí. No, si per això ho dic, em pareix donat. Albergue camp de futbol, dutxes, bons gimnasios, en 13.000 euros, mare, no sigui a euro per dia, una persona. Però és a euro per dia. Però si el club de xeres ho necessita, li se cobra el 50% de lo que val. Que si són 7 euros al dia, li cobrem 4 euros. Entonces, no falla, no? És així, no? A l'altre, les de fora ho cedim i els de casa els comprem. Sí, no, som convenim. Està molt bé, això. Està molt bé, això. Però no emergència. Després va, les 5 més construccions que tens fetes en els 4 anys. La primera era el pont. Que s'ha construït i es té que reconstruir. I això no vaig entrar. Però la construcció de l'Estat. Construït a l'estat, però tu te se va omplir la boca com feu vosaltres a les eleccions d'antes. I se va omplir la boca tu i el te de això. Que no va salvar en contra d'ell. A mi m'ho Val la pena que... No vaig entrar. Això no vull que contestes, això no. Que si no, val la pena cruzar la via. És més segur que cruzar el pont. Al carrer de Don Miguel Vivo. Després de lo que es va tardar, ahir quan la redé, que no va costar venir. Després de la tardança que venia a obrir tot, en un asfalt ha passat. Jo no he vist ningú que requés asfalt una vegada. Una capeta. Decida guay, votarà i avui tornem a canviar. Tornem a aguantar les obres. Yo hay que decir algo. A part del puntero que té el Banesto. Eso. El puntero són així i se va Caravall. No t'ho perdes, que si te passes de velocitat i se jugar. Pues no te esperas rápido, siempre te lo pago. Però si no sé que no tinc ràpid, si té molta gent que ja ho ha fet. Tú que estás rodeada del patín. O sea que la contestación es que la gente aprenda que está el bote y que se le rompan las ruedas, no se puede arreglar. No? Com tot. Això ho és Tampoco están. T'ho mira per escrit. No va dir que no que tens que fer. No, o le enviarán una factura de las ruedas que se rompen. Explica el que tu sabràs el que És facilíssim, mira. Això és aquell que sap que està al clot, està al clot. I agarra i passa i fa, diu, me caguen tot, que n'hi ha un clot que no sé què, i poden passar, perquè ell perquè siga és. Home, i saps que està al clot, i pares. I si és per l'altre, fa pobre, agarra pillat el clot. Así es. No sé si m'ha explicat. Sí, perfectamente. Hemos Va, entendido. tira avall. Després, l'altre. Així va vindre un veí fa 2 anys un plenari. Per una construcció que n'hi ha en Rambler. Això com està? No puc dir, estem en un procés judicial estem en un procés judicial i no puc donar més dades. Que ho passaràs per escrit també, no? No te puc contestar per escrit. Quan s'acabi tot. El jutjat. Com és que jo... Quan escala la sentència la farem pública, conforme passa per sentència. La depuradora, la tens en marxa també. 168.000 euros per un filtro que fa la mateixa funció que el que feia. Aquí no és química ni res, això ho vam parlar també en el seu moment, conforme tu. Està en funcionament? Sí. Segur. Ara no, perquè ja... Sí o no? Ara en aquest moment no, perquè no n'hi ha podrit. La depuradora del filtro secundària. Sí. La nova. Sí. Està a l'espera de adjudicació perquè encara que estigui en el mateix... Sí, està connectat. L'únic que està és a l'espera de... Com és un contrat diferent, encara que estigui dins de la mateixa planta és un contrat diferent. Entonces, Connectar i ja està. sí, però està a l'espera d'adjudicació per una altra empresa.
perquè es explota ahora. que no sap el que va. I ara, la que més em sorprèn, portem 4 anys demanant que tanqueu el poliesportiu. Em dius que van haver una subvenció en el 2019 que es tenia que demanar el 2019, que es tenia que demanar per separat el techo i lo de fora, les parets. I ara, un mes d'eleccions, apareix la subvenció. No, ja l'heu passat, no, la pieza. Sí. La va passar el mes passat. Mira, estic cansada de dir-te-ho. El mes passat la va passar. No. Entendeu? No, es va solicitar el PIT del 2022. Mira, Pues va dir, l'any passat que no estava. És de veres o és mentira? És de veres o és mentira? No te'n recordes i ho Deberes, deberes, pero no nos acordamos y no estamos Anem a fer contentos. el persecutori. Sí, 2022. Així no, és el persecutori. sí. ¿Qué significa PIT? ¿Qué significa PIT? No ho sé. Y en 4 años tampoco. No, ni en 4 mesos tampoc. Bueno, lo que sí que sé, la pintura que té bona que queda costat. Sí que no necessita molt. Ja voleu la factura? No ho sé, tampoc. No, perquè estic parlant amb la gent. Som pintors de poble, ja voleu em facin la factura però serà un Bueno, pues que et costa el que vulguis, és molt bonica. Però, jo trobo més a faltar, però com més gent no vota, els xiquets o els xics joves, això no voten, això no cal que digues. Un centre social per a xiquets joves, per a xicots de 15 a 16 anys, social i de joventut, com els vellets, com els vellets que juguen al billar i al futbolí, doncs els joves també podien tindre-ho. En 4 anys tampoc l'has fet. I parcs infantils, perquè és que n'hi ha. Ja vaig dir que anàvem acomodant-nos a poc a poc. En Beniflà, aules en Beniflà, 500 persones. Som matiminar al parc. Ah, ese es el que l'alcalde que reparteix permís, no? Sí, por favor. És el vostre país. Sí, no? I després ¿Será que es normal que no repartís algo? Porque No, ¿Qué malo? Qué bonito fue la película. Ojalá Es que se escolta, Balaguer, i serà que no vaig a parlar de les que tens de parques. I si mare la vota al Y PP. también es del bebé. Al PP de tots. Molt bé. Així és el que no li ve. Què? Per què no ho recordes? Algo més? Sí, vaig acabar. Ha sigut un plaer que compartís 4 anys en tot. Crec que falten 3 temes. Que no em vinguin entre més jo ja, que cada vegada està. Que no em vinguin més. Ah, perquè te'n vas fora. Pues tindrem que seguir les idees. Sí, doncs anem a veure què farem Que són de tancament i bueno, i ahí... Bueno, que han sigut uns polítics, però que al final han anat a la mateixa direcció. I algú ha fallat. Perquè tampoc feia falta publicar aquest ple en els diaris que no van vindre, que van deixar de vindre i tot el que és. No, és que És que al final, al final hi ha que publicar. Hi ha que publicar, veus com ella és així, no? Ja el dia que el va enganyar a les eleccions va haver dit que al coll. Pues sí. Al coll. I no també no fe falta ni publicar, no van dir no, a fora no me van tirar a res. Al Pere que deixa un mes, no t'enganyes ni moltes vegades. Ara, a veure, passa el bon dia. Gràcies a tothom. Però que no em crec que no vinguis. No vaig a pensar en temporada. No vaig fora estudiar. T'ensenyaré durant 4 anys el que és el fill. Pero que decir 4 tornos, ¿eh? No, no crec. Per 3 plenos no podran entrar, ¿no? No sé que no podran entrar. Sí que tocarà. Home, jo m'ho he après de broma, Melissa. I jo m'ho he après de broma. És una pues té que estar feliz. Pues yo necesito mañana toda la documentación. Porque yo tengo que estar enterada de todo lo que tengo que estar enterada. Està bueno, puc dir a la secretària. Total, que és un plaer. Igual mismo de verdad, amigo, ¿eh? No dona temps, és que no dona temps de relevar. Va, en sèrio que no pots? No crec que puc dir. Pues no sé, Maria, no ho he vist. Vale.
L'ha salvat. Que han intervingut. Han intervingut. Ja està. Ana parlem després. Bueno, alzo la sessió i donem la paraula al públic. Volia parlar amb tutor. Un plaer,